Apartado, Kisha, aparta ahí. Sí, però me queda pochi minuti, ti queda pochi perché... Enseguida se han cenado. Dura menos que esto. Enseguida vais del rayón ese. Ya. Una visita però mare mescla del poble. Aunque el poble és la falla molt amic, crec. Està entre els dos, no ho sé, sempre se va per ahí. No te preocupes por ella ni dónde está.